Començaríem aquest ple extraordinari de manera telemàtica, que esperem que ja no tinguem que fer-ne cap més, donant-vos la benvinguda a tots. Tots us veig bé, per tant, espero que tots estigueu bé, i no només vosaltres, sinó també les vostres famílies. També el secretari i l'interventora hi són presents de manera telemàtica, i el vicesecretari, el senyor Turón, també m'acompanya aquí a la Diputació, igual que també m'acompanya un tècnic, hi ha dos tècnics informàtics, un aquí a la sala i un fora, que són els que vosaltres teniu, i també la secretària de Presidència, el Dolors Badosa, que m'acompanya aquí. I també hi ha els membres del gabinet que estan connectats a casa. També val a dir que jo també voldria començar donant el condol en el Juli Fernández per el traspàs de la seva mare, que va tenir just el dia de les comissions informatives, el dia abans, el dia de les comissions informatives de l'enterrament, i que en tot cas el no haver-ho pogut fer-ho en aquell moment, doncs que el ple de la setmana passada, fer-ho ara en aquest moment en nom de tota la corporació, Juli, el nostre condol per aquest traspàs de la mare. Moltes gràcies. Companys, companyes. Doncs el primer punt de l'ordre del dia, com que és extraordinari, seria els decrets corresponent al mes de febrer. Hi havia qui havia preguntat si si podia ser que telemàticament es consultessin. Jo hi vaig passar un missatge que el secretari de la corporació, el secretari general, em va passar que sí, que tothom els havia pogut veure, i per tant donaríem compte d'aquests decrets. Si hi ha hagut alguna incidència, ens ho digueu, però si no, voldria dir que tothom ja ha tingut accés. Correcte. Alguna consideració en cap decret? Entenem que no? Sí? No. Sí. Sí, senyora Pèlac. Sí. En relació al decret número 193, que parla d'una subvenció a escoles de concurrència pública per un monitor especial de la UES, l'Ajuntament de Puigcerdà, és bàsicament saber què és aquest monitor, que no ho hem buscat i no sabem ben quin perfil o què... Molt bé. Alguna cosa més? Sí. En relació a decrets, també hem vist que s'ha acabat lliurant després d'una nova informació o d'una nova demanda de la GAIP, una informació que s'havia sol·licitat i que s'havia negat aquesta informació, l'accés a aquesta informació. Llavors hi ha hagut algú que ha hagut de fer una nova denúncia a la GAIP, un requeriment, i que la GAIP ha sol·licitat a la Diputació de Girona que doni accés a aquesta informació. Llavors no ha estat fins a última hora que s'ha donat accés a aquesta informació, i voldríem saber si aquesta serà la dinàmica habitual o si hi ha suficient amb que dues vegades la GAIP els hagi de requerir que doni accés a la informació, per entendre doncs, que la ciutadania, els diputats, tenim dret a un accés a la informació i que s'ha de facilitar aquest accés i no posar-hi barreres i impediments contínuament. Alguna cosa més, senyora Pèlac? No, ja està. No. En quant al tema de la GAIP, jo voldria dir que no és la norma habitual d'aquesta casa, ni ho ha set, ni ho és, ni ho continuarà sent, el donar la informació. El que passa que quan alguna informació que se'ns demana és de molts anys enrere, evidentment el que nosaltres diguem i contestem en temps i forma és que aquesta informació es buscarà, es donarà, si hi ha noms s'han de treure, si hi ha DNIs també s'han de treure, i inclús també la norma diu que no es paralitzarà la corporació precisament per a un accés d'informació o una informació demanada. Inclús en algun dels casos d'aquests s'ha hagut de posar reforç de gent per buscar aquesta informació. Nosaltres, en cap cas, hi ha hagut algú que no està disposat a esperar-se tant i va a la GAIP, però nosaltres li contestem a la GAIP el que li contestem a les persones, i a vostè que li ha contestat moltes vegades. És a dir, escolti, nosaltres no és que tinguem ganes de no donar-la, però sí que l'hem de donar amb les màximes garanties, i com que l'hem de donar amb les màximes garanties, nosaltres quan ho tinguem fet ho donarem, si volen a través de la GAIP o si volen a través personalment. De fet,
els hem donat totes. Per tant, no és que això no l'hàgim donada, aquesta. I l'haguessin donat igual si ens ho hagués dit la GAIP o sense la GAIP, perquè en tot cas la gent estava treballant precisament des de secretaria per donar aquesta informació. I per tant, no hi ha hagut aquesta manca de voluntat, perquè si hagués hagut aquesta manca de voluntat, nosaltres no haguéssim donat aquesta informació via GAIP, sinó que l'haguessin donat de manera normal. I sobre el decret 193, senyor Piñeira. Sí, moltes gràcies, senyor president. Bé, per intentar la nostra diputada, perquè de fet avui veig que hem canviat els mitjans telemàtics, que la resta de coses segueixen igual, i com que ja pensava que ens farien de Puigcerdà, no? Encara que haguem canviat de mitjà, això segueix igual. A veure, il·lustre diputada, això és una cosa que de fet en realitat jo ja vaig explicar amb un plenari precedent sobre aquesta qüestió. Com tots recordaran, a partir del moment en què es va crear l'àrea d'educació, al final de la passada legislatura, de la legislatura anterior, vam decidir crear l'àrea d'educació i una de les primeres línies que vam treure era una línia d'educació que bàsicament tenia tres com subapartats, una de programes i projectes educatius, una altra de formació d'adults i una altra dirigit als centres d'educació especial de la demarcació de Girona. Com vaig explicar en aquell plenari, en la demarcació de Girona existien, que nosaltres tinguéssim identificats, que és el que ens havia passat al departament, 10 centres d'educació especial, i aquests 10 centres d'educació especial cobrien 6 comarques del territori. Les dues comarques que en quedaven deteses en els centres d'educació especial eren la Cerdanya i el Pla de l'Estany. Aleshores, el que vam explicar en aquell plenari va ser que aquestes comarques ja estaven prou penalitzades pel fet de no tenir centres d'educació especial, tenien recursos de tipologia inferior, com poden ser les UCEs o les UES, les unitats de suport a educació especial o les unitats d'educació especial, i en aquell plenari vaig explicar que el que faríem seria que a la convocatòria podríem atendre 6 comarques, que ens quedarien dues comarques desateses, que eren la Cerdanya i el Pla de l'Estany, i que aquestes dues comarques les atendríem a través d'una subvenció de concessió directa per poder donar suport a les unitats de suport a l'educació especial i a les unitats d'educació especial, com fem amb la resta de comarques. Concretament, aquest monitor és per la unitat d'educació especial de l'Escola Alfons I, que és la unitat d'educació especial que tenim a la primària d'aquí a la comarca i, per tant, és material tecnològic que necessiten per poder treballar en aquesta àrea d'educació especial. El mateix ens passarà, ja m'avanço, també quan haguem de resoldre la del Pla de l'Estany, que és l'altra comarca que no té centre d'educació especial, que, com vam explicar en el ple, utilitzarem la mateixa mesura. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Passaríem a la Comissió d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmica i Cooperació Local. Aquest, el primer punt, que és el segon de l'ordre del dia, seria donar compte al ple de l'informe anual emès per la intervenció general de la Diputació de Girona en compliment dels articles 15.6, 27.2 i 28.2 del Real Decret 424-2017. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. No, ha de posar el micro, Maria Àngels. Podem connectar nosaltres? Moltes gràcies, president. Molt bon dia a tothom. Bé, és una obligació anual de donar per assabentat els informes emès per la intervenció general de la Diputació de Girona del 5 de març del 2020 relatiu a aquestes resolucions que s'han adoptat pel president de l'entitat contràries a les objeccions efectuades de les principals anomalies en matèria d'ingressos i dels informes d'omissió en funció interventora i dels resultats de control dels comptes a justificar de les bestretes de caixa fixa que corresponen a l'exercici 2019. Els informes de fiscalització prèvia s'han emès 9.222 informes de fiscalització o d'intervenció de reconeixement d'obligació, dels quals 9.115 han estat favorables, 107 favorables amb observacions i també hi ha els resultats i control dels diferents organismes autònoms. En aquest cas, el resultat i control dels comptes justificatius de pagaments a justificar amb bestreta de caixa fixa es fan un total de 210. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Doncs se'n dona compte. El punt tercer seria donar compte de l'informe sobre el grau de compliment dels previstos en inversions financerament sostenibles
en l'exercici del 2019. També té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Bé, moltes gràcies, president. Bé, aquí també és de donar per assabentat de l'informe sobre el grau de compliment dels criteris previstos en les inversions financerament sostenibles. Hem de donar compte en el ple en el grau de compliment previstos per aquestes inversions. El total de les inversions financerament sostenibles varen ser d'1.841.842 en 92, en les quals el destí d'aquest superàvit va anar a aplicacions informàtiques del servei d'assistència al control intern 100.000, instal·lacions de calderes de xarxes de calor 1.231.201,26 i de projectes d'eficiència energètica en enllumenat 560.000 euros. Els expedients, bueno, hi ha tots els expedients de despesa, en el qual la despesa autoritzada és aquest 1.891.000 euros, les despeses reconegudes 1.129.000 i el saldo de despesa autoritzada 100.000 i el saldo de despesa compromesa 662.371,05 en aquests moments. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Passaríem al següent punt, que és el quart de l'ordre del dia, que és donar compte del ple de la liquidació del pressupost general de la Diputació de Girona, dels seus organismes autònoms i dels consorcis adscrits durant l'exercici del 2019. Continua tenint la paraula la senyora Planes. Moltes gràcies, president. Bé, aquí ja ho vàrem explicar més extensament en la comissió informativa. La base 65 de l'execució del pressupost estableix l'aprovació de la liquidació del pressupost general dels consorcis escrits corresponents al president de la Diputació amb l'informe previ de la intervenció general i se n'ha de donar compte a la primera sessió del ple de la corporació. Amb l'informe previ d'intervenció, en aquest cas mitjançant el decret del 13 de febrer del 2020, ha aprovat aquesta liquidació la Diputació i, com he dit, dels seus organismes autònoms, en els quals les liquidacions s'han aprovat en els consells d'administració. De manera molt resumida, dir que els crèdits inicials vàrem iniciar el pressupost amb 134.581.000 euros, els crèdits definitius han estat de 159.318.238,51 euros, per tant, hi ha hagut una modificació de crèdit de 24.737.238,51 euros i simplement explicar que el romanent de tresoreria és de 37.333.623 euros. He fet un resum molt general perquè la comissió, com he dit abans, ja ens vàrem extendre més amb la seva explicació. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Alguna consideració per part d'algú? Doncs entenem que anem... Seguim, després de compte, l'aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari, la 3 del pressupost de la Diputació de Girona. Senyora Planes. Sí, moltíssimes gràcies, president. Bé, aquí simplement hem habilitat un crèdit extraordinari. Tothom, ningú se li escapa que hi ha hagut les circumstàncies del temporal Glòria. En aquest cas hem habilitat 2 milions d'euros. També les llars d'infants per 5 milions del curs 2018-2019, 5.522.125.000 euros i una del Circus Art Foundation, una rehabilitació de Cal Coro per valor 250.000 euros. El finançament està usat en el romanent de tresoreria de les despeses generals de 2 milions d'euros, de fons de contingència 250.000 euros i el finançament de baixa també de crèdit de l'organisme autònom de dit salut de 2.761.062 euros i l'organisme de xaloc en 2.761.062 euros que fan aquests 5.522.000 euros de les llars d'infants. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Planes. Sí. Algun portaveu vol la paraula? Sí, en el grup sí. Sí, algú més? La CUP la vol? Sí. Sí, el senyor Motes? No. La senyora Saladic? No. La senyora Pela té la paraula. Sí, bàsicament per informar el nostre vot contrari en aquest punt, com en diverses ocasions, ens agrupen diferents temes, llavors alguns els compartim, però en tot cas el que segur que no compartim és aquesta subvenció a la Fundació Circus Art Foundation, perquè no compartim el projecte i perquè a més doncs, entenem que el que s'està fent és rehabilitar un edifici, que a més és de propietat privada i per tant doncs, no hi ha cap garantia que si aquest projecte no va endavant o funciona, puguem recuperar.
recursos. Per tant, no compartim en absolut aquest projecte, ja ho hem manifestat en diverses ocasions al ple i per tant no m'estimaria més. Val a dir que aquesta qüestió del Circus Art Foundation és un compromís d'aquesta corporació des de fa molts anys, no només en aquest mandat, sinó d'anys anteriors, i a nosaltres ens agrada fer una cosa que és respectar els acords que la corporació ha pres en cada moment. O s'ha compromès i, per tant, té que prendre. És evident que nosaltres ens hagués posat, si ens hagués posat possible, d'una altra manera. Ens sembla que, al final, aquest compromís que hi havia en dos anys doncs, de poder fer, i aquest seria el primer any de l'aportació, ens semblava que per la rehabilitació d'aquest espai seria o era el més adequat en aquests moments, i evidentment el que sí que, si vostès no comparteixen el projecte, doncs no, jo no els puc convèncer, segurament, perquè n'hem parlat més d'una vegada, sobre com els puc convèncer jo d'aquest projecte, però en tot cas que tampoc és la meva voluntat fer-ho, sinó que nosaltres hem d'agafar, i això sí que ho hem ja parlat amb intervenció secretaria, de que precisament posarem tots els condicionants que hi hagi per si això al final no arribés a bon port perquè els ajuts de l'ajut de la Diputació no fos un ajut que perdés. Nosaltres pensem que aquest projecte ha de tenir recorregut, que en tindrà. Així també ens ho ha fet arribar a l'Ajuntament de Besalú i el seu alcalde al capdavant, i també d'altres ajuntaments, però que en tot cas pensem que nosaltres sí que hem de posar totes les mesures necessàries perquè en el cas que això no arribés a bon port, que esperem que no sigui així, doncs la Diputació no quedés, no perdés o pogués recuperar aquests diners. Senyor Fernández. Sí, moltes gràcies. Bé, nosaltres ja a la comissió informativa vàrem fer reserva de vot. Enteníem que és una modificació prou important i amb elements tan diferents que podria haver sigut molt millor fer tres modificacions separades, perquè inclús la votació inclús en algun punt hagués pogut ser diferent. Tenim una modificació, que hi ha dues partides importants, una partida per 2 milions d'euros per ajudes al Temporal Glòria i 5 milions, més de 5 milions i mig també per afrontar el curs 2018-2019 sobre el tema de llars d'infants. Bé, evidentment que podem arribar a estar d'acord, estem d'acord en que cal ajudar els municipis perquè han hagut moltes afectacions. Discrepem també bastant més de que tornem a salvar la Generalitat de la seva aportació, la seva obligació, ja no només per, diguéssim, moral, sinó inclús jurídica. Recordem que hi ha una sentència del 2007 que obliga la Generalitat a assumir les seves diguéssim, obligacions en garantir aquest finançament a un terç de les llars d'infants. I una vegada més, la Diputació surt al rescat per donar aquesta ajuda, que òbviament això es trasllada a les famílies, per tant també volem destacar que això és important. Però, per tant, el nostre vot en aquest punt serà un sí crític, entenem que estem a favor d'ajudar els ajuntaments, entenem que fora bo que comencéssim a reivindicar que la Generalitat assumeixi les seves funcions, perquè aquests 5 milions i mig d'euros que dediquem a les llars d'infants podien anar destinades amb altres aportacions, amb altres ajudes als ajuntaments, inclús a completar els fons de cooperació, i per tant el nostre vot serà un sí crític, i tampoc descartem demanar informes jurídics a veure si realment a partir de la sentència del 2017 que obligava la Generalitat a assumir les seves funcions, les diputacions poden seguir alliberant la Generalitat de la seva obligació de finançar aquesta en la Generalitat. Per tant, el nostre vot, torno a dir, un sí crític, perquè estem a favor de l'ajuda del Temporal Glòria i també perquè, òbviament, doncs, aquesta ajuda, finalment, ara que alliberem que sigui la Generalitat la que ho faci, també arribarà a les famílies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Li dirà això del sí crític en aquest president, perquè sap que jo, amb el tema de les escoles bressol, he defensat sempre la postura de que qualsevol euro que nosaltres donem als ajuntaments per compte de la Generalitat són diners que perden els ajuntaments. Per tant, jo penso que això ho aclarim i ho tenim clar tots. És evident que aquí passen dues coses a les quals els quatre presidents de Diputació, el senyor Talarn, la senyora Noemí Llauradó, la senyora Núria Marín i jo mateix,
Hem arribat a un acord amb el Departament d'Ensenyament en el qual el curs 18-19, que no hi havia pressupost de la Generalitat, nosaltres continuaríem pagant aquests 875 euros i, de fet, ho fem les quatre diputacions catalanes de fer aquest pagament de 875 euros. La presidenta del qual, d'una diputació que vostè coneix bé, precisament en el seu municipi té una sentència que li diu que la Generalitat és qui ha de pagar els 1.300, no? De fet, es va recórrer, i això, aquestes sentències són fermes del l'any 19, i nosaltres el que estem proposant aquí és el pagament del curs 18-19. I, per tant, les quatre diputacions catalanes pagarem els 875 euros del curs 18-19, però no en pagarem ni un mes. I, per tant, el senyor Piferrer, que també per delegació doncs assisteix en aquesta reunió de diputats d'ensenyament de les quatre diputacions amb el departament, així es varen quedar i així es va quedar aclarit, que el curs 19-20, si s'aproven finalment els pressupostos de la Generalitat, hi havia una partida de 1.300 euros per al pagament del curs 19-20 i ja començaven a pagar inclús alguna cosa, perquè vostè sap que la Generalitat ha fet un pla que també amb les entitats municipalistes l'estan perfilant, precisament perquè en 10 anys puguin pagar aquest diferencial de 875 a 1.300, que són 425 euros per alumne i curs des del curs 12-13, em sembla que és, doncs fins al 18-19 puguin pagar aquest diferencial i la Generalitat comenci o pagui en aquests 10 anys aquests retrasos, no? Aquestes diferències d'aportació del que diu la sentència amb el que s'ha pagat per part de les diputacions en aquest curs, en aquests 10 anys. No? Per tant, la Generalitat pagarà aquesta diferència més els 1.300. També pot passar, i ara veurem tot com acaba, que si hi hagués pressupostos de l'Estat, l'Estat inclús es via el president del govern de l'Estat havia manifestat en reiterades ocasions doncs de que el recuperaria el pagament per part de l'Estat de les escoles del 0-3. No? Si fos així, evidentment aquesta despesa no seria ni per part de la Generalitat, perquè la Generalitat ho rebaria amb transferència de l'Estat. Després de tot el que ens està passant a l'actualitat, veurem com tot plegat acaba. Però aquest és el compromís que avui podem dir. Per tant, perquè nosaltres aquest compromís fet de les quatre diputacions amb la Generalitat es compleixi, havien de portar aquests 875 del curs 18-19 perquè els ajuntaments doncs puguin tenir aquest ingrés i, en tot cas, a partir del 19 i 20 ja és un tema de la Generalitat en el qual les diputacions ja no hi entraríem i aquest és l'acord tancat amb la Generalitat des de que la sentència ha estat vigent i ferma, que és l'exercici del 2019 i aquest és el curs 18-19 tal com li manifestava. D'acord? Només, president? President? Sí? No, vale. Sí, només per corroborar les paraules del president, com assistent a aquestes reunions, era un acord amb les quatre diputacions i la demanda de les quatre diputacions, de la diputació, sobretot de la Diputació de Barcelona, és que en el pressupost de l'any 20 de la Diputació hi hagués com a mínim 35 milions d'euros per fer front a les llars d'infants i que en l'esborrany del pressupostos no n'hi ha 35, sinó que n'hi ha més de 70. Vull dir que amb això creiem molt que diu el president, que és aquest 18-19 és l'últim any que es paga i que a partir d'aquí serà la Generalitat qui es farà càrrec, no solament del pagament de la llar d'infants, sinó, com deia el president, també del finançament del que els ajuntaments han deixat de perdre. Exacte, i dels ajuntaments que han reclamat i els que no han reclamat, dels ajuntaments que tenen sentència i dels ajuntaments que no tenen sentència, perquè si no tots ens hauríem amb l'obligació d'anar als jutjats i perquè no hi hagi una allau altra vegada de contenciosos, doncs això quedaria d'aquesta manera. D'acord? Moltes gràcies, senyor Fernández, moltes gràcies, senyor Piferrer. Per tant, entenc, com que votaran els portaveus, que no hi ha cap vot, hi ha un vot en contra, que és el de la CUP, no hi ha cap abstenció, entenc, no. I tota la resta de vots a favor. Per tant, senyor secretari, seria un vot en contra, cap abstenció i 26 vots a favor. Moltes gràcies. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és el punt 6è, que és la modificació de la instrucció de la contractació menor del grup institucional de la Diputació de Girona. Té la paraula el senyor Ayats. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Es tracta de la modificació de la instrucció del contracte menor. Dir prèviament que, més enllà de que és una instrucció interna, és una eina de cares al món local, de cares als ajuntaments, de poder actuar de la forma més rigorosa possible en la contractació menor.
Després de dos anys de la instrucció que es va fer en contractació menor, ara es fa necessària aquesta modificació, bàsicament per tres raons. Per les millores funcionals, per tal de mantenir i millorar la bona dinàmica en la gestió, com deia. En segon lloc, per canvis organitzatius del grup institucional, per exemple, de canvis com per exemple el CILMA, que ara ja no té personalitat jurídica, sinó que està dins de l'àrea de medi ambient. I en tercer lloc, i molt especialment, per als canvis normatius, per la llei de protecció de dades personals i garantia de drets digitals, o sobretot les modificacions de la llei de contractes del sector públic, que afecta d'una forma directa a la contractació. De fet, aquesta modificació es va produir el 4 de febrer i fa necessari que fem aquestes modificacions. Jo només destacaria el fet de que el més important és probablement que s'establia un límit a l'hora de la contractació menor, que si recorden eren aquells 40.000 euros quan es tractava d'obres i 15.000 en el cas de subministraments de serveis. Aquest límit era acumulable durant l'exercici pressupostari, no només individualment, sinó en el conjunt de l'any pressupostari, i ara s'elimina aquesta limitació i no existeix aquesta limitació de cares al pressupost, de cares a l'any pressupostari. I queda només la limitació de cada un dels contractes menors. Pensem doncs, que per això demanem que s'aprovi aquesta modificació i pugui ser efectiva de la forma més ràpida possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Iats. Alguna consideració per part d'algú? Cap, no trobo cap. Cap? Entenem, doncs, que s'aprova per unanimitat? Sí, sí. Moltes gràcies. Passaríem al punt 7è de l'ordre del dia, que és l'aprovació definitiva de la relació de propietaris, béns i drets afectats per l'expropiació derivada del projecte d'obres de condicionament d'un tram de la carretera G-6226, Nacional 2 a Vilaür, per Garrigàs, i l'inici de l'expedient expropiatori. Senyor Xargay. Sí, hola, bon dia, gràcies, president. Bé, com bé ha dit, aquest punt fa referència a l'expropiació dels béns afectats i l'aprovació definitiva de tots els propietaris d'aquest projecte de condicionament d'aquesta carretera Girona V-6226, que va des de, per entendre'ns, de la Nacional 2 fins a Vilaür, bàsicament el seu tram entre Garrigàs i Arenys d'Empordà, aproximadament uns 2 quilòmetres, concretament 1.815 metres. Gràcies. Podríem fer, senyor Xargay, el punt següent, que és la via verda que acompanya? Sí, exacte. El punt següent, el punt número 8, fa referència al mateix tram, a la mateixa carretera, però que fa referència a l'expropiació dels béns afectats i també als propietaris per la construcció de la via verda, perquè val a dir doncs, que amb la millora d'aquesta carretera el que s'està fent és deixar-hi, a part de la millora de la carretera, la infraestructura per poder passar la fibra òptica i també l'expropiació per poder-hi condicionar la via verda. Moltes gràcies. Entendrem que votem el punt 7è i 8è. Alguna consideració per part d'algú? Cap, no estem grup cap. Cap. Entenem, doncs, que s'aprova per unanimitat? Sí. Seríem el punt 9è de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions del procediment de concessió directa de subvencions per a la realització d'actuacions excepcionals al desenvolupament econòmic i local de la demarcació de Girona. Té la paraula el vicepresident primer de la corporació, el senyor Pau Preses. Gràcies, president. Bon dia. Es tracta d'una línia d'ajuts encarades a les activitats de promoció econòmica i desenvolupament local per acollir totes aquelles activitats que no s'emmarquin amb línies doncs, d'ajuts que ja estiguin previstes actualment o que també altres entitats doncs, que tinguin algun tipus de conveni per desenvolupar les actuacions que tiren endavant a dia d'avui. A la demarcació de Girona hi ha diversos agents que organitzen activitats relacionades tant amb la promoció econòmica com el desenvolupament local i el que fem és arreglar tot aquest sistema per tal que totes les entitats interessades i que treballin en aquest àmbit puguin acollir-se a aquestes ajudes i la col·laboració de la Diputació. Les sol·licituds es podran presentar els 3 primers trimestres de l'any i aquestes subvencions seran d'un màxim de 4.000 euros o del 75% del pressupost de l'activitat. En aquest cas s'hi podran acollir tant ajuntaments com fundacions, associacions públiques i privades i cambres de comerç, sempre i quan
els objectius i els fins de l'activitat vagin en línia amb el desenvolupament econòmic i local, la promoció econòmica, la promoció de l'emprenedoria, la promoció de l'ocupació, del comerç o del suport a l'empresa. En aquest sentit, doncs, posem a disposició una nova línia de recursos per totes aquelles entitats doncs, que treballin també conjuntament amb els objectius de promoció i desenvolupament econòmic i local de la Diputació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Alguna consideració per part d'algú? Sí, el teu grup vol parlar. Cap més grup? Senyor Fernández té la paraula. Moltes gràcies, president. Qui diu? Perdoni. La senyora Pèlac vol parlar? Sí. Sí, doncs té la paraula la senyora Pèlac i després el senyor Fernández. Jo li marco sempre això d'aixecar la mà, però veig que no acaba de funcionar. No, perdoni, és que no la veig. No. Parlava el senyor Preses i jo no l'he vist a vostè. Ens van dir que tenia un sistema en què podíem demanar torn, però... Ah, doncs esperi, que potser sóc jo que fallo tant, eh? Ho tenia aquí posat, però aquí... Em sembla que m'ho estan posant ara, eh? Vinga, aquí. D'acord. Senyora Pèlac, té la paraula. Gràcies. Sí, farem una abstenció en aquest cas. És una línia que no acabem de veure clara. Entenem, diguéssim, que sent de concessió directa, és una mica un calaix de sastre. La veritat que no acabem de veure gaire clara aquesta línia de subvenció nova i llavors farem una abstenció. Gràcies. Senyor Preses, vol contestar alguna cosa? No? Senyor Fernández. Gràcies, president. Bé, el nostre grup és una línia de subvencions que també doncs, ja és de dates d'exercicis. Sí. El que sigui línia de subvencions per donar suport al sector, al teixit comercial i emprenedor de la província ja ens sembla bé. Pensem que caldria pensar incorporar o no hem vist elements de discriminació positiva envers el tema de gènere, edat i renta. Entenem que en aquests moments doncs, hi ha estudis que diuen que cal intentar doncs, promocionar l'activitat emprenedora amb joves. També una discriminació en base a donar més facilitats al lideratge de projectes liderats per dones i també tenir en compte determinats nivells de renta no? a l'hora d'intentar línia. Per tant, diguem que sí amb aquesta línia, però de cara al futur, les properes, veure si fossin capaços d'incorporar aquests tres elements que el nostre grup entenem que en aquests moments també cal començar a treballar per aquesta línia de treball. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Preses, en prenem nota d'aquestes consideracions. Si vol... Correcte. Prenem nota i, en tot cas, com que podrem avaluar les subvencions doncs, que hàgim atorgat els projectes presentats aquest any, de cares a l'any que ve, si cal fer algun canvi en les bases o fins i tot introduir doncs, aquests criteris, parlem-ne i mirem-ho a partir dels projectes que es vagin presentant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Per tant, entenc que, que no hi ha cap vot en contra. Hi ha una abstenció, que és el de la senyora Pèlac, i el resta de vots són a favor. Per tant, senyor secretari, cap vot en contra, una abstenció i 26 vots a favor. D'acord. Seguim. El punt desè és l'aprovació inicial de les bases de la quarta edició del concurs per l'obtenció de la marca Girona Excel·lent, segell de qualitat agroalimentària 2020-2021. Senyor Camps, té la paraula. Moltes gràcies, president. Bon dia a tothom. Bé, el que anem a aprovar doncs, és el segell de qualitat, la quarta edició, doncs, per poder donar el segell de qualitat amb aquells productes agroalimentaris doncs, del nostre territori, que serien pel 2020-2021. Hem de dir que, a diferència de les altres edicions, s'ha ampliat. Hi ha més de 20 productes que s'afegeixen. Algun d'ells doncs, pot ser com les infusions, com la mel o la botifarra dolça o pernil dolç, i alguns s'han doncs, tret doncs, perquè no hi havia demanda i, per tant, s'ha doncs, considerat que s'havien de treure. Però aquí s'ha anat a fer una ampliació i amb aquesta ampliació doncs, esperem doncs, cobrir més productes del nostre territori i així d'aquesta manera doncs, també doncs, tenir més present altres gremis doncs, que fins ara no s'havien tingut en compte. Moltes gràcies. Alguna consideració? No. Veig que ningú demana la paraula, per tant, entenc que s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt 11, que és de Xoloc. Sí, aquest és de Xoloc. Aquest és el que anem a fer, doncs és com fem en tots els plens, passar la recaptació en període executiu de l'Ajuntament de Tortellà de costes judicials i altres ingressos de dret públic. Després tindríem l'Ajuntament de Ripoll
que ens ha delegat la gestió, inspecció i recaptació en període voluntari executiu de la taxa d'aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores. I ja està, són els que hem delegat per aquest ple. Gràcies. Estem d'acord? Sí. Passem en el punt 12, també de Xaló, que és un suplement de crèdit. Senyor Camps? Sí, moltes gràcies. Bé, com vam explicar a la comissió informativa de fa dues setmanes, nosaltres, a nivell de Xaló, el que hem de dur a terme doncs, és una incorporació de al voltant d'uns 2 milions d'euros per poder fer front a el que serien les despeses amb tramesa amb serveis postals. Això és degut doncs, que anem a preparar un pressupost nosaltres a sempre al mes de juny, principis de juliol, i en aquí doncs, què passa? Doncs que hi ha diversos increments doncs, que en aquell moment doncs, no pots imaginar que pugui incrementar tant, com pot ser doncs, amb tema doncs, de delegacions que poden anar caient de diversos ajuntaments, després 9 milions d'euros que també des de l'Agència Tributària Catalana doncs, ens han delegat en tema de multes, i implantacions doncs, sense algun cas doncs, sense previ avís doncs, en tema de radars i fotovermells, que després ve l'Ajuntament i et diu, ostres, m'hauries de portar aquesta gestió, doncs tot això acaba sumant i a més, doncs, tinguent en compte doncs, que els preus també han pujat amb el tema dels serveis postals, doncs fa que ara ens trobem en aquesta situació que haguem de fer aquesta modificació de crèdit per les necessitats, perquè hem incrementat en volum. Però bàsicament també perquè en aquest moment s'ha de fer un concurs i haurien de tenir la totalitat, diguem, consignada per fer el concurs, tot i que esperem que d'aquí al tancament de l'exercici aquesta quantitat no es gasti tota, no? Aquesta és la voluntat en aquest sentit. Esperem. La intenció és no gastar-ho tot, però sí que hem hagut de ficar una previsió per tot el que ens pogués vindre delegat durant els propers mesos. D'acord. Moltes gràcies. Alguna consideració? No, no. No? No? Per tant, entenem que s'aprova. Doncs quedaria aprovat. Passem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat. El primer punt seria la modificació del reglament de la Constitució del nou CILM. Senyora Bernades? Gràcies, president. Bon dia a totes i tots des de l'Ordre. Bé, en aquest procés de constitució del nou CILM, com a òrgan de participació i consultoria de temes de medi ambient, però tal com ha dit el diputat Ayats, sense personalitat jurídica pròpia, hem fet una revisió de tot el que és el reglament i en aquest reglament, en el punt 3.1, fins ara s'especificava que en formarien part de diputats, la diputada o diputat de medi ambient, més dos diputats del ple. A partir d'ara el que proposem en aquest ple és que hi participi la diputada de medi ambient i de 3 a 6 diputats del ple perquè hi hagi representats tots els grups polítics. Pensem que és una opció de millorar aquest reglament per la transparència total i la participació màxima i també afegim, tot i que ja havia estat així, però afegim un text on diu que els diputats estaran proposats, evidentment, pels seus grups polítics i designats per al Moltíssimes gràcies, senyora Bernades. Això s'amplia perquè hi siguin presents tots els grups. Per tant, entenem que hi ha algun vot en contra o alguna consideració en aquest tema? No, no, estem a favor. Tothom a favor? Per tant, quedaria aprovat. Passaríem en els punts d'aprovació de convenis de col·laboració, que serien els punts 14è i 15è. Que seria l'aprovació 14è d'un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Quart pel cofinançament d'una instal·lació de caldera de biomassa i en els 15è Sant Joan de les Abadeses per un projecte de cofinançament d'enllumenat. Senyora Mindan, té la paraula i exposi els punts 14è i 15è, si us plau. Hola a tothom, moltes gràcies, president. El punt número 14è és, com bé ha dit, la instal·lació de la caldera de biomassa pel pavelló, escola i local social municipal de Quart. I contents perquè aquest seria l'última caldera de biomassa, l'últim conveni que faríem referent a la primera convocatòria dels FEDERs. És un cofinançament FEDER de 98.176 euros i la Diputació el que farà serà la direcció d'obra i el seguiment administratiu i econòmic. Pel que fa al punt 15è, és conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses
pel projecte de millora de l'enllumenat públic exterior, que en aquest cas ja estaríem fent el primer conveni de la segona convocatòria dels eixos 4 i 6 del FEDER, i amb una subvenció de 75.000 euros, i la Diputació també farà la direcció d'obres i seguiment administratiu i econòmic del projecte. Moltíssimes gràcies, senyora Mindan. Alguna consideració? No, no, nosaltres estem d'acord. Per tant, entenem doncs, que quedarien aprovats aquests dos punts, el 14 i 15, i passaríem al 16, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions per ajuntaments, consells comarcals i altres ens locals i consells esportius de la demarcació de Girona per cobrir part dels costos de redacció de projectes de convocatòries finançades per la Unió Europea. Senyora Mindan? Sí, en aquest cop, en aquest punt, l'únic que canvia de les altres anys que també es posava a aprovació aquesta subvenció és que s'hi ha afegit que es puguin demanar ajut als consells esportius. Era una subvenció que algunes quantitats havien quedat desertes i hem pensat que els consells esportius, com que ells per si sols no es poden presentar a un FEDER com fan els ajuntaments, d'aquesta manera els podem ajudar a redactar projectes que demanen directament a l'Estat europeu. Molt bé, moltes gràcies. Alguna consideració? Cap. Entenem doncs, que queda aprovat també i passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del text del conveni amb l'Ajuntament de Siurana per a la cessió de l'Ajuntament d'un tram urbà de la carretera GV6219 de la C31 a Vilamalla per Siurana entre els punts quilomètrics 2.500 i 3.160. Senyor Xargay, té la paraula. Sí, gràcies de nou, president. Bé, aquest és un conveni que signem doncs, a petició del propi Ajuntament de Siurana de la cessió d'un tram de carretera, que és el tram més urbà, de la carretera que va de la carretera 6.219, que va des de la C31 cap a Vilamalla, i que és un tram doncs, de 650 metres, doncs que la cedim, fem una cessió doncs, a l'Ajuntament de Siurana perquè passi a formar part de la xarxa municipal. D'acord. Estan d'acord? Sí, sí. Sí, per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Aquest era l'últim punt de l'ordre del dia. Com que és un ple extraordinari, no hi haurà precs i preguntes, però sí que abans de tancar els voldria agrair a tots la seva assistència en aquest plenari telemàtic, que hem hagut de fer així per no demorar i no endarrerir tots els acords que hagin pogut prendre pel bon funcionament dels nostres ajuntaments a partir de que s'aixequi aquest estat d'alarma. Estat d'alarma que sembla que s'allargarà 15 dies més a partir de demà, que ho aprovarà el Congrés dels Diputats, i per tant seria fins a l'11 o 12 d'abril. I bé, espero que el proper ple, que sigui el del mes d'abril, i seria una bona senyal, perquè voldria dir que ja hauríem trencat una mica aquesta cadena de transmissió d'aquest coronavirus, doncs ja el poguéssim fer de manera presencial aquí a la Diputació. Sí que és veritat que avui també hem fet Junta de Govern, i la propera Junta de Govern del 7 d'abril també serà de manera telemàtica. Sé que n'hi havia el 31, haurem d'ordenar com fem aquest tema, però sí que també serà de manera telemàtica. Si hi hagués alguna novetat, evidentment, de manera telemàtica ens posaríem en contacte també amb els diferents portaveus, però en tot cas només demanar que, o esperar doncs, de que tinguem que tots estiguem a casa confinats i que en tot cas agrair-los i tot també el que estan fent vostès en el seu àmbit de cada municipi i també els de la Diputació, els quals vostès representen, i alhora doncs, esperar que tant vostès com les seves famílies continuïn estant bé de salut com els hem vist avui en aquests propers dies i que siguem capaços entre tots de posar-hi el que faci falta perquè trenquem aquesta cadena de propagació del coronavirus. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i fins a la propera. Una abraçada ben forta. Moltes gràcies, president. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia.